Bé, i acabem amb els primers moviments de la planificació de la plantilla de l'Ushuaia Eivissa en vista la propera temporada. Dos dels jugadors més importants de la plantilla groga, el central Miguel Ángel Sugrañes i el lliure Paquillo Fernández, han arribat a un acord per renovar una temporada més amb el club. La intenció de la directiva i el tècnic Piero Molducci és renovar gran part dels integrants de la plantilla que enguany ha finalitzat en tercera posició la Superliga masculina.